Presents per a una col·lecció de futur 2021 és una mostra que recull les adquisicions que ha tingut el Museu d'Art de Cerdanyola al llarg del passat 2021. Adquisicions que s'engloben en el marc del Pla d'Adquisicions aprovat per la xarxa de museus d'art de Catalunya i que el que fan és establir uns criteris per a la incrementació, per l'increment, pel creixement de les col·leccions del museu, en base al rigor, a la qualitat de les peces, però també amb l'encaix amb el discurs del museu. La major part d'aquestes adquisicions que ha tingut el museu han estat donacions, una cinquantena de peces han ingressat al museu en qualitat de donació o bé en dipòsit. Avui farem un petit recorregut per les peces més importants que han configurat aquest increment d'aquest any, explicant també el seu encaix en el museu, en el discurs i el seu relat, però també el seu origen. I comencem la mostra amb tres petites peces que venen a explicar una miqueta el que ha estat o a resumir el que ha estat aquest any. Per una banda tenim un Modest Teixidor, que és un aquarel·lista, un paisatgista i retratista del segle XIX, que el 1877 realitza aquesta aquarel·la del castell de Cerdanyola, del castell de Sant Marçal, que podem veure en aquesta peça just abans de la seva reforma, de la seva transformació en un palauet modernista. A baix tenim una petita nota d'Alexandre de Riquer, les figures femenines vora el mar, i un crisma, és una felicitació nadalenca d'Ismael Smith. Aquestes dues peces són molt rellevants pel museu. Per una banda, l'Ismael Smith, que apareixerà en altres donacions que hem rebut, però sobretot l'Alexandre de Riquer. L'Alexandre de Riquer és una figura imprescindible del modernisme, dissenyador, escriptor, va ser mestre d'Ismael Smith, però també es recorda la seva presència aquí a Cerdanyola, convidat pels Tugores. Recordem que el mateix Tugores va pintar un retrat seu i també és un dels possibles, si no dissenyador, potser inspirador dels vitralls de les dames de Cerdanyola. I amb aquesta escena de les figures femenines vora de l'aigua ens evoca o es relaciona amb el que és la peça més important del museu. Com dèiem, Alexandre de Riquer va venir a Cerdanyola convidat per la família Tugores i la família Tugores, pare i fill, són els que protagonitzen aquesta paret. Per una banda tenim una aquarel·la realitzada a França pel Josep de Tugores i Muntades, el pare Tugores, cineasta, esportista, home de negocis, que realitza aquesta aquarel·la just en el moment en què el seu fill està realitzant al mateix poble els tres nus que tenim al museu dipositat pel Museu Nacional d'Art de Catalunya. I a Josep de Tugores i Llach, el seu fill, corresponen a aquestes dues peces. Un bodegó de l'època de Barcelona, que és una pintura ja dels anys 30, que està buida per aquesta influència de la pintura espanyola, la pintura del segle d'or. En dues peces, tant la del pare com la del fill, han estat adquirides per l'Associació d'Amics del Museu d'Art de Cerdanyola i donades al nostre museu. Al costat tenim un autorretrat de Tugores. Tugores va realitzar 3 autorretrats al llarg de la seva vida i aquest és el darrer que a més va realitzar i va regalar a la seva dona. I entra al museu com a donació d'una de les seves filles, de la Maria Antònia de Tugores Berchtold. A la següent paret trobarem una altra vegada la presència d'Alexandre de Riquer, amb una obra esplèndida. Estem parlant de 2 panells que formaven part d'una decoració d'algun pis de Barcelona i que representen al·legories de la cacera i de la pesca. Una altra vegada la figura femenina, al·legòrica, amb l'element floral, l'element simbòlic, que òbviament enllaça amb el que trobarem als nostres vitralls. Com hem dit abans, Alexandre de Riquer va ser mestre d'Ismael Smith i també d'Ismael Smith el museu ha ingressat aquest esplèndid retrat de Francesc Cambó. Francesc Cambó, polític català, el que Smith retrataria amb un bust magnífic que va desaparèixer a la Guerra Civil i que tenim aquí un precedent seu amb aquest retrat. La germana d'Ismael Smith, com el museu ha mostrat en una altra ocasió, va ser també dissenyadora, pintora, però pràcticament no es conserva cap obra seva. A partir del dipòsit de la Generalitat de Catalunya, el museu ha pogut ingressar aquest autorretrat de l'any 17 de la mateixa Anna Maria, que es retrata amb aquest estil més endolcit, però que segueix les directrius, les línies del seu germà. Continuant amb el nostre àmbit, passem de Riquer i retrobem a Josep de Tugores. I el retrobem amb un dibuix de grans dimensions que
que és una preparació per una al·legoria de Barcelona que realitzaria també a l'oli, una peça dels anys 30-40 realitzada per Tugores quan torna de París a Barcelona i on, com hem dit, fa una al·legoria, un repàs a la ciutat de Barcelona, amb una representació del camp, de la ciutat, de les muses, de tota una sèrie de divinitats i d'al·legories, però on destaca, per sobre de la representació de figura, que és molt clàssica en Tugores, la visió, l'skyline de Barcelona, molt interessant, a més, de que no es deixa cap dels edificis singulars d'aquella Barcelona, de la Via Laietana, de Ciutat Vella, del Raval, de Montjuïc, de l'Exposició Universal. És molt interessant perquè està ubicada aquesta vista des del pis de la Via Laietana, des d'un àtic de la Via Laietana, que possiblement era la residència d'en Cambó. Si continuem a l'exposició, entrant immersos ja en el que seria el noucentisme, destaquen la donació de Mariana Espinal, una donació que ha consistit en 14 peces, i de la qual nosaltres hem triat 3, ja que el museu va poder exhibir tota la donació a l'estiu. El Noi de l'Estel, l'interior de Cerdanyola i el bosc de Can Altimira. Són peces clau per la vinculació d'Espinal amb Cerdanyola, sobretot el Noi de l'Estel és una peça clau del noucentisme, i l'interior de Cerdanyola i el bosc de Can Altimira per la seva vinculació amb el nostre territori, amb la nostra població. I també vinculada a la figura de Marià Espinal està aquesta peça de Francesc Joventeny. És una peça en bronze de Joventeny. El museu té una bona col·lecció de guixos, però aquesta peça, per la seva qualitat i pel seu material, és una de les més singulars. És un retrat de la senyora Montserrat Corbera, que pertanyia a la família Salvans, una família molt vinculada als Espinal i que era part d'aquestes famílies benestants de Terrassa, també molt vinculada al món polític. La peça és la peça definitiva en bronze, de la qual el museu conserva el guix. També vinculat al noucentisme tenim aquestes dues peces que ja formen part no tant d'una producció d'un sol artista, sinó d'un taller. La Santa Cecília com Artemisa és una reproducció d'una peça de Donatello realitzada als tallers Lena, de l'Aurelita de Cerdanyola, i per tant té una vinculació molt important amb la població. I per altra banda també hem rebut aquest tapís que forma part d'un conjunt de 3 tapissos realitzats a la fàbrica, als tallers Aimat de Sant Cugat, que són els tallers de tapissos més importants que hi havia a Catalunya i una de les indústries artístiques més importants del noucentisme. Han estat donats a la ciutat i en aquest cas concret és una peça molt interessant, d'una estètica molt art déco entre la tradició i la modernitat. El museu també recupera la figura de 2 personatges molt polièdrics i que estan vinculats no només a la cultura sinó també a l'humor, a la publicitat, a l'esport. Per una banda tenim el Fèlix de Pomés. Fèlix de Pomés realitza aquest paisatge de Ripollet des de la Font del Petricó, des de Cerdanyola, però al marge de ser un pintor ocasional que estiuejava a Cerdanyola, sobretot va ser conegut com a futbolista i com a actor. I Fèlix de Pomés participa en moltíssimes pel·lícules de l'època, fins i tot com a extra en pel·lícules americanes i en una producció molt destacada pel seu moment. Una altra figura també complexa, amb les seves diferents inquietuds, és la de Valentí Castany, conegut com a ninotaire, dibuixant, però també escriptor, realitzador de cinema, vull dir, una persona amb moltes facetes. De la donació que hem rebut tenim uns quants dibuixos, Auca de Bellaterra, publicacions, però jo voldria destacar aquest dibuix humorístic de Villapaquita, realitzat el 1933 i on desplega les plagues que assetjaven els estiuejants, que buscaven la tranquil·litat des dels insectes a les bicicletes, que devien ser com els patinets d'avui en dia, gossos, lladres i sobretot la presència ja contaminant de les restes de la fàbrica Aurelita, que emergeixen per terra i que marcaven ja la silueta d'aquella Cerdanyola. És per això que aquestes peces de l'Aurelita també ocupen un espai en aquesta vitrina, una vitrina dedicada a una col·lecció de maquetes d'alguns dels productes estrelles de la fàbrica, una fàbrica que va marcar un abans i un després amb el que és l'arquitectura, la història de l'arquitectura, amb uns elements de disseny molt singulars i que es van estendre per tot el territori. Aquestes peces realitzades amb fibrociment, amb amiant i ciment, són un bon
repertori d'aquests elements de disseny industrial. I ja per últim ens desplacem a la part de contemporani i que està ocupada per algunes de les peces que ha dipositat la Generalitat de Catalunya a partir de la seva col·lecció nacional. Per una banda tenim aquesta peça, aquesta instal·lació d'en Pep Vidal, From Nothing to Void, que està realitzada en col·laboració del Sincrotró Alba, i és una peça on l'artista fa un estudi del buit a partir d'unes peces que barregen la mecànica, la ciència i l'art i la cultura. També de la col·lecció nacional, en aquest cas del seu fons de fotografia, ha ingressat al museu una peça de Joan Vilatobà, un fotògraf dels primers que va haver a Catalunya, de pictorialistes, però que per les seves característiques està en procés de restauració. El que sí que podem veure d'aquesta col·lecció nacional són 3 peces d'en Manuel Otomuro. Manuel Otomuro, que ha estat l'autor del cartell del Festival de Blues de 2021, també va realitzar aquestes 3 peces, aquests 3 nus masculins, que retrata a un ballarí, a l'actor Quim Gutiérrez i a l'actor Ernesto Alterio. Sobretot destaca aquesta peça, que va ser molt coneguda de l'Otomuro, que és, com dèiem, el Quim Gutiérrez retratat com si fos el Marte del famós quadre de Velázquez. I per acabar, la mostra ens clou amb aquesta guinda, que és una de les peces més importants que podem veure, que és un dibuix original de Nazario. La Col·lecció Nacional de la Generalitat de Catalunya, al marge de la part de contemporània de la fotografia, està dedicant especial esforç, especial atenció al que és el llenguatge del còmic. I Nazario és un dels artistes, també va realitzar el cartell del blues de Cerdanyola, i és un dels artistes més importants de l'underground català. Aquesta peça de Turandot és una de les obres més exquisides, més importants de la seva producció. La sala tan plena i amb motiu d'una exposició, d'un acte tan emotiu, tan especial per tot l'equip que formem part del Museu d'Art de Cerdanyola i del Servei de Cultura de l'Ajuntament. Bé, m'acompanyen avui la primera tinenta d'alcalde, la Peti Rivera, el regidor de Cultura, l'Òscar Pons, la senyora Magda Gassó, cap del Servei de Museus de la Generalitat de Catalunya, i la crítica d'art, l'estimadíssima Montse Frisac, que també ens ha fet aquesta introducció. Primer, només em toca donar gràcies a l'Ajuntament de Cerdanyola per creure en aquest museu. Sé que hi creieu, hi creiem tots, però sé que vosaltres hi creieu i aposteu. Nosaltres intentem apostar-hi també, però no mai amb la, força que hi esteu apostant vosaltres. I després agrair i felicitar el Xema i a tot l'equip del museu per la feinada que està fent en aquest lloc. A mi ara veig el Xema davant del retrat de l'Anna Maria Schmidt, que ara quan l'he vist, aquest retrat el vam comprar l'any passat, l'any passat, el 21, amb molta il·lusió, i quan va arribar, la veritat és que era un paper allò dintre d'un rotllo i dius, mare de Déu, ostres, ara que l'he vist emmarcat fa molt goig i queda molt maco, i aquest seria un exemple d'allò que se'n diu recuperar patrimoni, que és el que han de fer els museus. I em feia, ja sabeu, no? Jo estic superencantat de poder formar part d'aquesta família, d'aquest museu que és una joia perquè fa, comento sempre, és un cercle virtuós on la gent, vull dir, el que té una obra com aquesta i la vol donar i sap perquè la trataran bé, li donaran la importància que té i sobretot el Xema l'explicarà com ho explica tot, no? I la sentia parlar i pensava, és que això és un vici, el que ve aquí és un suport, vull dir, s'apunta a aquesta família, no? I jo només volia dir, el que dic sempre, gràcies a tots, és tot un orgull per Cerdanyola, per qualsevol ciutat que tingui un museu que retroalimenta perquè la gent se sent a gust i vull dir, les joies que té les dona. El tema del còmic, etc. Ens hem de congratular. Per exemple, l'Ajuntament de Barcelona, també amb motiu de la pandèmia, també ha fet, aquest any passat va comprar artistes i a galeries, molt important, art contemporani, per valor de 600.000 euros, per exemple.
Malgrat això, malgrat que les col·leccions sembla que hi ha més consciència de que s'han d'engruixir les col·leccions, encara patim, els museus pateixen aquesta infradotació que es podria estendre a tota la cultura.